Ens trobem al circuit de Móra d'Ebre, capital de la Ribera d'Ebre, on avui se celebra la segona cursa de la Copa Catalana de Promo Velocitat 2018. Ens trobem amb Carlos Huertos, mànager de School of Champions de GasGas. Carlos, fes-nos 5 cèntims de com funciona aquest projecte que teniu amb la Federació Catalana de Motociclisme. Bueno, és la primera categoria 100% elèctrica, amb motos 100% elèctriques, per nens a partir de 4 anys i realment molt fàcils de conduir i molt ràpides de fer anar tranquil·lament. I a més doneu assistència a totes les curses, oi? Sí, gràcies a Waha Racing, que fa tota l'assistència i així els pares i els nens només s'han de preocupar de venir fins al circuit i ja agafar la moto i gas. Ara que ja coneixem les característiques de la Promo Rack elèctrica GasGas, també volem saber l'experiència dels pilots, així ens trobem amb l'Ot, amb l'Iu i el seu pare, el Carles. Carles, què tal l'experiència d'aquesta competició? Molt bé, és una experiència molt bonica. Els nens s'inicien amb el món de l'asfalt, que és tot completament nou per nosaltres, i es diverteixen moltíssim i què millor que amb la promoció de GasGas de la categoria elèctriques. Ot, tu què tal t'ho passes? Bé, tinc 5 anys i m'agrada córrer moto, he anat a un campus que m'ensenyen a anar amb motos i ja he aprengut a anar. I tu, Iu, quants anys tens? Jo tinc 9 anys. I explica'ns això de córrer avui a Móra d'Ebre amb l'asfalt una mica mullat, com t'ha anat? Bueno, això d'anar amb asfalt una mica mullat és una mica complicat i a part de fer motos elèctriques, doncs jo també faig motocross i la veritat és que ha estat molt guai aquesta carrera. Ens trobem ara amb el president del circuit de Móra d'Ebre, en Ramon Lleixà. Ramon, bon dia, què tal? Hola, bon dia, què tal? Un dia força ennuvolat, pluja a primera hora. Heu patit en algun moment per la celebració d'aquesta cursa? Bueno, un dia complicat. El dematí a primera hora ha sigut un dia dolent pel tema del temps. Hem fet les crons en aigua, però tal com hem anat fent el dia s'ha anat oberint, estem fent la cursa en sec. Vull dir que al final hem donat la cursa en sec i la veritat és que si ens aguanta el temps així, al final, que seran les 2 que haurem acabat, tindrem una cursa relativament bona. El reconeixement al Jan president de la Federació Catalana de Motociclisme, Miquel Sánchez, Frea, sisplau, vagin cap aquí al pòdium. Fem l'entrega del trofeu, tot poder. Fem un reconeixement. Fem les fotos aquí de rigor. Ha anat bé, però a la primera manga, a la primera cursa, m'han adelantat uns quants i he tingut que remuntar algunes posicions.
La cursa ha anat bé i amb l'ajuda del meu equip hem pogut solucionar els errors que hem pogut tindre a la primera carrera. I l'objectiu de la temporada és quedar primers i després ja celebrar-ho amb tota la família, els mecànics i les grups.